poesia i entrem en un territori de més agitació. Proposo comentar 9 punts d'equívocs, 9 equívocs que volten en l'horitzó de la tasca educativa i que l'afecten seriosament. Què és un equívoc? És una expressió que dona lloc a dues interpretacions, de vegades directament contradictòries, altres vegades simplement confuses, mal articulades entre elles. Podríem posar un exemple, un equívoc d'una idea clàssica que va tenir una força molt gran entre alguns sofistes que deia la justícia és la llei del més fort. És un equívoc per què? Perquè jo estaria a favor si la llei del més fort fos la llei d'aquell que com a poble es considera la força principal d'una comunitat. Però si el més fort és el més brutal, aleshores no hi estic d'acord. I normalment s'interpreta que la llei del més fort és la llei del més brutal. Però si el més fort és el poble, aleshores la llei del més fort passa a ser una cosa noble i positiva. Bé, hi ha uns equívocs, per tant, de caràcter educatiu que els hi passa això. És a dir, que segons com siguin dits tenen un valor i són acceptables, segons com siguin dits o entesos no el tenen. I els proposo, repeteixo, només com a provocació per la reflexió. Un seria l'equívoc sobre les finalitats i els mitjans en l'educació, en la tasca educativa. I la frase diria: el que necessita l'educació són més i més bons mitjans. És veritat i no ho és. Perquè és veritat que tenim més i més bons mitjans, segurament millorarem la nostra tasca educativa, però és fals que l'educació depengui només de més i més bons mitjans. Sembla que hi ha alguna cosa, també ahir es va apuntar en algun moment, sembla que hi ha alguna cosa en la tasca educativa que és autònoma o independent d'uns o altres mitjans. La qual cosa no justificaria que passéssim a tenir mitjans molt dolents, evidentment. Segon, l'equívoc sobre la informació, ara hi fèiem referència. Els nens tenen avui tanta informació per tants camins que ja no els cal a l'escola. És equívoc això, perquè és veritat que en certa manera la funció escolar de transmissió d'informació sobre el coneixement acumulat al llarg dels segles s'ha debilitat, ja no és tan necessària, perquè avui un nen de pocs anys és capaç de trobar molta informació sense necessitat d'un mestre que l'ensenyi i d'una enciclopèdia d'aquelles que pesen tant de paper al seu costat. Per tant, una de les funcions tradicionals de l'escola sembla que es debilita. Però també és veritat que si reduïm la funció educativa a l'acumulació d'informació ens equivoquem profundament. I que per això, podem dir, l'escola és indispensable perquè per molta informació que es pugui acumular fora de l'escola hi ha una funció de treball interpersonal, de construcció de persones que només ho pot fer un bon mestre, un bon professor. Tercer equívoc, l'equívoc sobre les emocions. Les emocions són privades, cal una distància professional, podria ser la frase de resum de l'equívoc. És veritat i no és veritat. Les emocions són privades, és el món íntim de cadascú, que es remou en un sentit o en un altre, però no és veritat que calgui una distància professional respecte a elles. O en tot cas s'ha de mesurar molt bé aquesta distància. Evidentment, el mestre o el professor no ha de ser un manipulador de les emocions, però sí que ha de ser un dialogador amb les emocions. Sí que ha de tenir en compte que sense el diàleg emocional, sense un diàleg tenyit d'emocions, també es va dir ahir a la inauguració, d'emocions amoroses, d'amor pedagògic, és impossible l'educació. Per tant, les emocions són privades i no són tan privades, és a dir, les emocions han de donar lloc a algun intercanvi dintre de l'escola. Quart equívoc, l'equívoc sobre la funció d'ensenyar. La frase equívoca podria dir: la funció de l'ensenyament és l'obtenció de resultats avaluables de l'aprenentatge. És veritat i no és. És veritat que hem de ser avaluats, que l'ensenyament ha de ser avaluat, però no és veritat que la funció d'ensenyar sigui obtenir resultats avaluables, perquè hi ha uns resultats inavaluables de l'educació. Hi ha uns resultats que no hi ha pissa que pugui encalçar, ni a Finlàndia, ni aquí, ni a Corea. Són resultats
dels més importants precisament, perquè quan es relativitza el valor de l'acumulació d'informació s'incrementa el valor de la construcció personal, s'incrementa el valor de l'atenció emocional, s'incrementa el valor de la calidesa en el fet de suscitar gust per aprendre, gust per, com diria també el conferenciant d'ahir, gust per innovar. Per tant, la funció d'ensenyar és més complexa que l'obtenció d'uns bons resultats d'aprenentatge, sense que això sigui irrellevant, per suposar. Cinquè equívoc, l'equívoc sobre la llibertat, abans dita tradicionalment de càtedra, o podríem dir llibertat pedagògica o llibertat docent. L'equívoc es podria formular així: participació i treball en equip minven la llibertat docent. Sí i no. És veritat que tens més llibertat si no has de tenir en compte cap equip, perquè fas el que vols. Ara, no és veritat que la participació ben feta, per suposat, i el treball en equip ben fet, només faltaria, minvi la llibertat docent. La meva opinió és que la multiplica, l'articula, perquè són diverses llibertats docents que dialogant entre elles troben un resultat encara millor que el de la pura acumulació o agregació de diverses llibertats / arbitrarietats de caràcter individual. Sisè equívoc, l'equívoc sobre l'autoestima del nen. El concepte d'autoestima, que sabeu que ja fa molts anys que circula com un concepte de moda. L'equívoc diria: per damunt de tot s'ha de protegir l'autoestima del nen. Sí i no tant. Sí, sens dubte, l'autoestima és un valor i ajuda a aquesta construcció personal que dèiem, en certa manera és un objectiu d'aquesta construcció, però no val qualsevol cosa per protegir aquesta autoestima, perquè aleshores podem estar criant petits monstres que han fet de la seva autoestima un blindatge contra els altres. És una mala autoestima, una falsa autoestima. I per tant el nen ha d'aprendre l'existència de límits que el poden molestar ocasionalment i que en aquesta molèstia troba, com trobem els adults en la nostra vida, un motiu de lluita, de dialèctica, d'esforç, de superació. Si el nen és exclusivament receptor de beneficis perquè la seva autoestima creixi fins a l'infinit, estem malcriant el nen. Setè equívoc, l'equívoc sobre l'autoestima del docent, que és tan important com l'autoestima del nen. L'equívoc podria formular-se així: l'autoestima del docent és irrellevant, ja té compensacions. Les compensacions que ja sabem que no es manté per bon gust, que ens diuen que tenim. Fins i tot acceptant que alguna d'elles sigui certa, però el que és segur és que el docent necessita autoestima personal, perquè la necessita tothom, i autoestima professional, que és un segon grau d'autoestima que no sempre es té i que tenim dret i fins i tot tenim obligació per poder fer millor la nostra feina de tenir. I per tant, al mateix temps que conreem de manera adequada i ponderada l'autoestima del nen, hem de conrear la legítima autoestima del docent. Vuitè equívoc, ja es van acabar. L'equívoc sobre l'autonomia de centres. Més autonomia provoca més desigualtat. Podria dir la frase equívoca. És en part veritat, però és en part fals. Perquè en realitat, si els docents reben una bona formació, si la societat s'interessa per l'educació, l'autonomia dels centres acaba sent no un estímul de la desigualtat, sinó un estímul de la diferència legítima. I és veritat que es poden produir desigualtats eventuals, per això hi ha una administració que no ha donat sobirania o independència als centres, sinó només autonomia, i aleshores l'administració té l'obligació d'intervenir per corregir la hipotètica desigualtat que derivés d'una diferència exagerada i injusta. Però mentre no es doni aquest cas, que és extrem, hem de convenir que l'autonomia permet el cultiu de personalitat pròpia del centre, d'incardinació en l'entorn, de diàleg amb l'entorn, d'adaptació a l'entorn i, per tant, de construcció d'una fórmula equilibrada d'intervenció en les persones dels nens, les nenes i els nois i les noies. I, novè equívoc, l'equívoc sobre el lideratge de la direcció. L'equívoc podria dir el lideratge redueix la democràcia. De vegades es diu, ara amb això de les noves idees de lideratge el que pretenen és diluir la democràcia interna dels centres.
Bé, és veritat i és fals alhora. Depèn del concepte de lideratge que tinguem. Perquè, òbviament, quan diem que és necessari que hi hagi lideratge en les direccions dels centres, estem sobreentenent que és un lideratge que no va contra els drets i que no va contra el principi d'igualtat i que no va contra la llibertat de ningú. Perquè llavors no és lideratge, llavors és autoritarisme, llavors és dictadura. Se sobreentén, per tant, que entenem lideratge com la capacitat d'estirar tot un procés amb diàleg i amb capacitat d'exigir deures que han estat prèviament consensuats, que han estat prèviament decidits de manera conjunta. Bé, amb aquests 9 equívocs el que he pretès és dibuixar, com veieu són molt diversos entre ells, dibuixar un panorama que és cert de dificultat i d'un cert grau de confusió entorn del fet educatiu. Són 9 i podrien ser 19 o podrien ser 30, però veieu que han tocat diferents temes, tots ells prou importants, em sembla, com a concepte, i que en tots ells hi ha molta grana per discutir i per aclarir. Però bé, que ens serveixen doncs com una mena d'horitzó de dificultat per tot el que direm en les dues parts que ens queden de l'exposició.